El següent exemple va d'una persona que segur que tots coneixeu, que és la Greta. I aquesta fotografia, que va córrer per tot el món. La veieu aquí al darrere i s'hi pot veure doncs, a la Greta esmorzant i al costat sembla que hi hagi uns nens que no tenen res i que se la miren amb cara de voler el que ella té. Què passa amb aquesta fotografia? Doncs que l'han fet servir per fer mal a la Greta, per desacreditar-la, que es diu. El que passa és que la Greta, com sabeu, diu moltes coses que a molts adults que tenen molt de poder no els hi agrada. Doncs què fan? Agafar aquesta fotografia i fer-la circular. El que passa és que la veritat que hi ha al darrere d'aquesta fotografia és molt diferent. La realitat d'aquesta fotografia és la Greta esmorzant en un tren al mig de Dinamarca. A l'altra fotografia sembla que li sigui igual que hi hagi aquells nens que no tenen res allà al costat, però la veritat és que aquells nens ni tan sols eren a la foto. En aquest cas us portem un vídeo. Un vídeo que aparentment és inofensiu. Tota aquesta història no té més. És un noi que explica que els canals de Venècia durant el confinament hi han tornat els dofins. Estaria molt bé que fos cert, però malauradament no és veritat. No passa res, no fa mal a ningú aquesta història. Però només és un exemple de com amb una frase, aquest noi està dient que això és Venècia i ens posa un vídeo que ho sembla, doncs ens pot colar una cosa que al final no és certa i ho poden fer amb uns dofins, que ens agradaria molt que aquesta història fos certa i ho poden fer amb qualsevol altra història. I com que a nosaltres ens agradaria que allò fos cert, doncs ens ho creurem. Una altra cosa que passa moltíssim a les xarxes és que volen que anem a clicar, que ens mirem les notícies. I per fer-ho, com ho fan? Doncs a vegades ens posen fotografies molt espectaculars o titulars que creuen que ens poden interessar. Aquest és un exemple claríssim. Aquí veiem com parlen dels extraterrestres i que hi ha uns vídeos que si cliques veuràs extraterrestres. Clar, a mi em posen això i segur que vaig a clicar. Però la realitat és menys espectacular, però també és interessant, que és l'altre titular. Què ha passat aquí? Que una gent molt important ha fet públics uns vídeos on es veuen realment ovnis. Què és un ovni? Un objecte volador no identificat. Pot ser qualsevol cosa, no et diuen si és una nau extraterrestre o no, però ens ha de fer pensar. Per tant, la notícia certa no és menys espectacular, però a vegades ens intenten enganyar amb fotos i amb paraules que no ens expliquen del tot la realitat.